Hi havia una vegada en un poble xicotet una escola molt divertida on sempre regnava la pau. El poble estava a propera a la mar i el més savi del poble era un pop que portava vivint molts anys al mar, al costat del far. Era el més savi perquè tot el món, quan tenia algun problema, anava a explicar-li les coses. I ell havia escoltat a tanta gent que sabia donar molts consells per ajudar a tots. En aquell poble hi havia sols una escola perquè era tan xicotet que no hi havia tants xiquets per a fer dues escoles. Tots els xiquets eren amics i mai es barallaven, però un dia va arribar una família nova al poble i amb ella a un xiquet que no es portava massa bé. Mireu què va passar. Hola, sóc la directora, qui sou? Hola, sóc la mare de Pere. I jo sóc Pere. Jo sóc el papà de Pere. I Pere va portar-se molt bé. Té 6 anys. Qui serà la seva mestra? Hola, Pere. Em diuen Laia. Com estàs? Pere, per favor, porta't bé i no facis patir. Pere, si vols anem tu i jo al pati a conèixer els teus companys i els teus pares aniran a parlar amb la directora. D'acord! Mireu, xiquets, aquest és un nou company que ha vingut a jugar amb vosaltres. Que divertit! Un nou amic! Mira la barqueta, mira com se'n va. És tan xicoteta, ja no tornarà. Mireu, quasi no la veuen com un llumet, lluny se'n va. Mira la barqueta, mira com se'n va. És tan xicoteta, ja no tornarà. Mamà, papà, no anem més a l'escola perquè Pere et pega. I qui és Pere? Un xiquet no que ha vingut a l'escola. Tranquil, la mamà anirà a parlar amb la mestra. Mamà, no vull anar més a l'escola perquè Pere em pega. I qui és Pere? Un xiquet nou que ha vingut a l'escola. Tranquil, la mamà anirà a parlar amb la mestra. Mamà, papà, no anem més a l'escola perquè Pere em pega. I qui és Pere? Un xiquet nou que n'hi ha en el col·le. La mamà anirà a parlar amb la mestra. Bla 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 bla. Les mares van anar a parlar amb la mestra i la mestra li va dir a Pere: Pere, les mames han vingut a parlar amb mi. Si demà vols anar d'excursió t'has de portar bé. Vale, em portaré bé, que jo vull anar d'excursió. Al dia següent, Pere va anar d'excursió amb tota la classe. Quan van arribar a la platja, al costat del far, va passar una cosa que mai havia passat. Va fer un drac màgic que vivia al fons del mar, però sol s'avorria molt i sortia a jugar. Hi havia un nen petit que se l'estimava molt. Crideu al pop. Nois, què li passarà? Ell sempre és quan el cridem. Ell sempre ens ajuda. Oh, quina pena, Pere. Es feia il·lusió que conegueres al pop. És tot una mentira. No hi ha cap pop. Ens anem cap a classe.
Hi havia un nen petit que se l'estimava molt. Es trobaven a la platja, tot jugant de sol a sol. Per la vesprada, Pere se'n va anar al costat del far i va començar a tirar pedres, a veure si eixia algú. Els amics varen veure el que feia i varen anar corrent. Pere, no pots fer això! Si li pegues al pop, li faràs mal. Sempre portes mal, ja no volem que juguis amb nosaltres mai més. Els xiquets se n'anaren i Pere es va quedar plorant al costat del far. Va començar a pensar i deia plorant: jo no vull ser roïn, jo no vull pegar als xiquets ni vull burlar-me, jo vull passar-me-ho bé amb ells, però no sé com fer-ho. De sobte va eixir el pop que tot ho sabia i li va dir: Pere, vols que t'ajude? Uau, és veritat que existeixes. Pensava que era tot una mentira. Els xiquets d'este poble no diuen mentires. Ja has vist que ells sempre es porten bé. És veritat, jo vull ser així, però no sé com fer-ho. Pere, ser bo és molt fàcil. Sols has de pensar abans de fer les coses i no fer mai allò que no t'agradaria que feren a tu. Ah, no ho havia pensat! Clar, si a tu no t'agrada que es burlen de tu, doncs no es burlen. Si a tu no t'agrada que et trenques les coses, doncs no les trenques, i així tot el que vagis a fer. Gràcies, Pop. Vaig a parlar amb els meus amics i dir-los que mai més seré roïn. Que només faré el que a mi m'agradaria que em feren. I a partir d'aquell dia, Pere va aprendre que no hem de fer a ningú el que no ens agradaria que ens feren a nosaltres. Com de contar!